Amics, amigues, bona nit, benvinguts a una nova edició de La Cafetera. Com sempre, pràcticament tot preparat, temes damunt de la taula, algun que un altre tema sorpresa i cosetes que volen contar-los per a que vostès, com sempre diguem, tinguin l'última paraula. Comencem ja coneguent els nostres contertulis en el dia d'avui, començant per la meva esquerra, a la dreta de les seues cases, Joan Antoni Reina, Compromís, bona nit, benvingut. Hola, bona nit, un plaer, com sempre. I temes que ja veurem, sou vosaltres els que posareu eixa guindeta o eixa picantet, si cal, no? Anem a veure el que passa. Don Ignacio Malonda, un home jubilat i a la vegada feliç. Ignacio, bona nit, benvingut. Bona nit i gràcies per la invitació, però sobretot feliç perquè el valencià ha despertat. Anem a veure si això continua. Esperem que continuï per a tots els que ens agrada que el valencià continuï cosechant triomfos. I un home que està, de moment, com diria algú, en el candelabro, uns altres en el candelero. Senyor Ramon Casas, president de la Federació de Veïns, bona nit, benvingut. Hola, bona nit. President en funcions. En funcions. Vull corregir. Després ja parlarem el per què i el per què no. Es troba vostè ara com una pilota en el putxero, bollint, perquè això està molt calent. No, en aquests moments, tant la Junta Directiva com jo, estem alliberats completament i potser ja podem començar, és el moment de començar a parlar de moltes coses. Doncs d'això també parlarem, és un tema important i penso que vostès han de ser sabedors de tot el que està ocorrent a l'entorn de lo que és la Federació de Veïns. Doncs Josep Antoni Carrascosa, Comissions Obreres, bona nit, benvingut. Molt bona nit i gràcies una vegada més. Tot preparat per a veure què és el que traguem avui. Sí, a veure què dona avui la tertúlia. Anem allà. I un poquitiu més junt, don Alberto Pina, analista polític d'esta casa, bona nit, com estàs? Bona nit, Juanjo, bona nit a tots, és un autèntic plaer connectar amb vosaltres. Avui, concretament, des de Tailàndia i exactament des de la ciutat de Pattaya. Un autèntic plaer estar amb tots, especialment amb el senyor Casas, que imagina que tindrà que contar-nos moltes coses perquè viva l'espectacle, que diria aquell, en el tema de la Federació de Veïns. Adelante. Pues en Tailàndia. Així tenim Riuai, senyor Malonda, i en Tailàndia tenen maremotos, així que vaig amb cuidado, no? Sí, però així necessitem l'àvia, eh? Així necessitem l'àvia, a més de veres. Bé, doncs jo vaig a donar primer que res unes xifres i després les analitzarem. Per exemple, la Casa de Cultura Marquès González de Quirós va rebre en l'any 2013 101.921 persones en activitats diverses de 61 entitats culturals per les 46 que es van registrar en el 2012. Per exemple, en el Serrano, des que ho ha agarrat l'empresa Infinity, ha realitzat 80 activitats i han passat 25.000 espectadors. Si anem al Palau Ducal, en el 2013 han passat 39.226 visites, 1.341 més que en el 2012. I tot això i moltes més coses s'han fet en uns diners destinats a cultura que substancialment són inferiors als que gastava en el seu dia el Partit Socialista. I si resumim el tema, podem dir que s'han fet 1,4 activitats culturals durant 2013 a la ciutat de Gandia. Estos números, senyor Reina, pense que positius de moment. Després, ja si vol, ho analitzem. Sí, sembla, ho hem dit moltes vegades, la importància que té i que ens agradaria que s'ho acabaren de creure tant el govern com la resta d'agents que poden intervindre, que és l'invertir en cultura. Em sembla que totes les democràcies modernes, en els països en els que ens hem de mirar, saben que la cultura, i en això vull treure a col·lació el tema de que nosaltres sembla que no ens ho acabem de creure, amb el manteniment d'un 21% de l'IVA en cultura, sense la possibilitat de poder reduir-lo, que és una indústria important i que és una activitat important, que pot generar també molts efectes col·laterals, moltes externalitats, que poden generar a la vegada ocupació, que és del que es tracta, i tot el que sigui invertir en cultura sembla que efectivament és una inversió, no és una despesa, no? El que passa que sí que és cert que, com sempre, el contrapunt que és necessari fer-lo és que, ens agrada o no, aquesta legislatura va ser la de la desaparició de Pluja Teatre, és la del tancament del Teatre Serrano durant uns mesos, vull recordar-ho, i sembla que al govern, tot i que li ha costat donar la sensació, l'aparència, que li importa, sembla que és important, sap que és important, que electoralment ha de donar una cobertura a aquesta part important de l'activitat,
i que vol rentar-se la cara i vol aparentar que es fan coses per la cultura. Però sembla que l'estigma que porta serà molt difícil de llevar-lo. Bé, doncs, pues, dit tot això, senyor Casas, tot això s'ha fet en 1.671.000 euros. Xifra considerablement menor dels que gastava el Partit Socialista. I ara entrarem del per què este matís. Vostè què considera? Que aquests números són positius? Anem a veure. És evident que els dades estadístics són de vegades qüestionables d'una forma o altra, no? Jo el que destacaria, a més, seguint un poc la línia que ha expressat el senyor Reina, hi ha coses que este govern o qualsevol govern ve condicionat en el tema de l'IVA, concretament, no per voluntat del govern que està així, evidentment, i tampoc n'hi ha que deixar-ho clar, sinó perquè és una imposició del govern central, no? Dit això, i tornant als datos d'ací, el que sí que està clar és que Gandia i la Safor és inqüestionable també que té un interès cultural que sempre ha demostrat al llarg del temps, no? Sempre en una altra direcció, qualsevol activitat cultural que s'ha fet i que es fa té un notable èxit en moments puntuals, o millor, pues, són millors els datos del 2013 que el 2012, pues, perquè o millor, pues, jo què sé, pues, ha resultat un poc més atractiu per a determinada parcel·la de persones, no? Però, i també el que és important és veure el model de cultura pel que s'aposta, no? Perquè de vegades pues, n'hi ha un model cultural el que sí que té un seguiment de moltíssima quantitat de gent i no sempre és el que agrada o al millor el tipus de cultura a la que estàvem acostumats durant determinat temps, que no dic que siga millor ni pitjor, però sí que és distinta. La demanda ha estat ahí. I basat en aquesta demanda pues, és el que jo considero que, al millor, hauria de, des del govern municipal, pues, tratar d'ampliar tota la seva exposició cultural a tots els nivells per a que tots els sectors socials puguem veure-se identificats en la tasca que fa des del Departament de Cultura. En este cas, senyor Pina, ara ja comencem a destapar, com diria vulgarment algú, el frasco de les essències, perquè ells, la senyora Liduvina Gil, i diu que Gandia s'ha convertit en el que antes era un oasis cultural valencià, en part del desert. Si fer 1,4 activitats diàries, invertir aquests diners en una autèntica barbaritat d'activitats culturals, és ser un desert, jo no ho acabo d'entendre. Pues no ho acaba d'entendre vostè i no ho acaba d'entendre jo ni absolutament ningú que estiga en su sano juicio. O sea, si per algo s'ha caracteritzat este govern, l'alcalde Arturo Torroy, sobretot el concejal de Cultura, Vicent Gregori, és per d'una manera tranquil·la, sossegada, en un pressupost mínim, perquè com tot el món sap, el Partit Socialista ens va deixar arruïnats la ciutat de Gandia, en un pressupost mínim fer un grapat d'activitats tremenda. I tot s'ha fet sense ruïdo, sense ningú ruïdo, sense estridències, s'ha fet una cultura per a tots i s'ha obert totalment les portes de la cultura, que antes no existia la cultura quan manava el Partit Socialista, tan sols la cultureta. I una de les coses que al senyor Reina no li agrada és que per fi ha desaparegut el grup de Pluja Teatre de lo que és la cultura municipal de la ciutat. Això precisament ha sigut el gran èxit, un dels grans èxits d'esta ciutat, perquè qui practicava una cultura sectària, que era el grup Pluja, ja ha desaparegut. Ara n'hi ha una cultura per a tots, però en mayúscules, una cultura per a la gent que pensa d'una manera i una cultura per a la gent que pensa d'una altra manera. Abans el que existia era la cultureta de quatre, mal dirigida per el grup Pluja, des del Teatro Serrano, que intentaven adoctrinar-nos a tots en el que era la cultura de l'esquerra i la cultura dels nacionalistes. Ara existeix la cultura de tots, però absolutament per a tots, perquè jo seguís també seguint partidari de que es facin coses també per a les persones que no pensen com jo, perquè precisament la grandea de la democràcia és això, fer coses absolutament per a tots. I d'una manera tranquil·la, sossegada, Vicent Gregori, el regidor de Cultura, s'està convertint en un dels regidors, dels millors regidors que té el govern del Partit Popular de la ciutat de Gandia, i s'està convertint en una persona que, sense alçar la veu i en total tranquil·litat, està fent les coses exageradament bé. Jo penso que Vicent Gregori és avui per avui el millor regidor de Cultura que ha tingut Gandia en l'època democràtica, i per tant, tenim que estar tremendament satisfets i contents de que el govern d'Arturo Torró, el govern de la cultura de Vicent Gregori, cada dia vagi a més i cada dia es facin millor les coses. En este cas, senyor Carrascosa, també anem a fer referència al senyor Gregori, perquè Liduvina diu que a este paso lo único que podrá promocionar el Departamento de Cultura serà a su concejal. Bueno, jo considero que ahí hi ha una bona inversió, hi ha moltíssimes activitats i per a tots els gustos i colors. Bé, primer que res, jo m'adreix també a la reivindicació que ja s'ha dit així del 21% de l'IVA, no?
crec que és una reivindicació que està en el carrer i que, de veritat, el govern s'ho hauria de fer mirar el 21% de l'IVA. A veure, jo crec que Juan Ramon Casas diu el projecte cultural, efectivament, perquè, home, esta ciutat o esta comarca, qualsevol ciutat gran, i la cultura com a projecte en si és un cartell que dimensiona moltíssim, és un cartell de presentació de la ciutat, per tant, n'hi haurà que acurar molt bé un projecte cultural. Efectivament, que té que tindre moltes vessants i que té que ser molt ample i que té que tindre pues, una diversificació dintre d'aquest projecte cultural. Perquè és així, perquè n'hi ha públic per a tot i perquè no només pots dirigir un projecte cultural o una proposta cultural cap a un espai determinat. Això crec que és així, crec que està en el sentiment de la majoria dels ciutadans. No? Crec que fer en cultura és singularment en Gandia. Allò de fer més en menys, jo no ho miro així. Joan Antoni Reiner deia que és una inversió, efectivament, que és una inversió a curta, a mig i a llarg plaç. No? Però tant que tenim un projecte més enllà de les legislatures. Gandia necessita un projecte cultural que vagi molt més enllà d'una legislatura determinada o del color del govern d'una legislatura determinada. Dit això, vaig sentir l'altre dia a la roda de premsa del grup socialista i efectivament, en les dades en la mà, hi ha hagut una menor inversió econòmica del pressupost de Gandia. Per tant, en això estic d'acord. No se pot en un projecte cultural fer més en menys diners. Bueno, optimitzar els recursos és d'obligat, més en la situació d'aquesta ciutat. Optimitzar els recursos, sigui en la part que sigui, és obligat. Però torne a dir, a mi em sembla que el projecte de cultura, més enllà de les dades que són reals, les dades són reals, són estadístiques, però busquem les estadístiques, busquem la qualitat dels projectes de la proposta cultural, vegem alguna més allà del nombre grandiós, que efectivament és així, de les persones que han passat o que han assistit a diferents propostes culturals que han hagut. No? Lo de Pluja Teatre, efectivament, Pluja Teatre és una entitat cultural que el seu nom va molt més enllà de la comarca de la Safor, de l'àmbit propi del País Valencià o de la Comunitat Valenciana, perquè efectivament, ha sigut una decisió del govern de la ciutat, encara que jo no estaria d'acord en conforme s'ha conduït certes decisions en el Departament de Cultura respecte a Pluja Teatre i respecte d'altres coses, no? Perquè poden haver altres solucions. No? I dir que jo crec que i sembla que el projecte cultural deu de néixer i deu de tindre un camí recorregut en participació ampla, molta participació, no tan sols en la direcció política, que perfectament és legítim, perquè per exemple hi ha un equip de govern, però té que tindre una participació molt més ampla, molt més ampla de la ciutat. En aquest cas, senyor Malonda, anem a entrar ja directament a l'estoc, perquè els socialistes acusen de que quan ells manaven, en aquest cas, es gastaven un 6,44% del pressupost, avui és un 3,72%, però anem a analitzar les coses. Si ells parlaren de que en els mateixos diners han fet més coses, però si tenen el doble de diners, anem a veure, jo puc portar així a un cantant que pot o no pot agradar, que és Raimon, que tingui un caché d'un milió d'euros, i puc portar el Pep Botifarra, que porta més gent, en 200.000 pessetes, nassos. Jo crec que d'una manera o altra hi ha que saber gestionar aquesta inversió i parlar d'efectivitat, no de pressupost. Bé, jo agraeixo el to de cada un dels que ha intervingut en anterioritat, fins al senyor Pina, que avui també ha estat fort en el fons, però suau en la forma, i això a tots mos agrada. Jo enumeré ràpidament, perquè així s'ha dit ja tot. El que ens estiga veient ja analitzarà cada un per on va, però així s'ha dit quasi tot. Jo tinc que fer hincapié una altra vegada en que, efectivament, 1,4, que vostè ho ha dit, però no ho han oït bé, actes diaris. El 1,4 és un acte i mig quasi diari. Això no se pot tildar de a l'esquerra o a la dreta, això se té que tildar de sentit comú i de amor per la cultura. Això no m'ho pot negar ningú. En tres llocs, a més, que jo, vosaltres parleu d'una manera i jo en parlo d'una altra, tres llocs per a mi importantíssims i molt significatius en la meva vida, el Palau perquè vaig ser monaguillo i escolar, escolar i alumne, la Casa Cultura perquè en UCD vam tindre la fortuna de poder fer la contratació junta a l'antiga Caixa d'Ahorros i Monte de Piedad de València, després Bankia i ara, bueno, després
Bankia i ara no sé què, que, no sé com és. Bancaixa i Bankia, efectivament. I el teatre, que va ser un dels que va treballar per a la transformació, primer per a la compra del teatre com a cine, i després la transformació del mateix en la política local. Però jo voldria subratllar una altra vegada. Igual que nosaltres, cadascú està opinant i no tenim alteracions o massa alteracions, no s'ha creat polèmica. Ha lograt Vicent Gregori, té raó el senyor Pina, sense fer ruïdo està fent tot això. Jo que tenia por, perquè conec a la família d'ell, i és una persona que és molt jove i que no havia entrat en política més que alrededor del partit, no havia estat, diguem, diversos anys treballant o en la fonda en primera línia. Està portant molt bé, perquè és que no hi ha ni una crítica en Gandia més que la que puguem fer-li des d'ací, però en general, o la que ara ha saltat perquè ha hagut una estadística i la senyora Lidovina o el senyor tal, que tenen tot el dret del món, li han fet la crítica corresponent, però perquè volen fer la crítica. Però no n'hi ha motiu suficient, no n'hi ha bagatge suficient. Dice'm un ret. I com dia aquell, diu, no solo de pan vive el hombre, però està clar que tenim que ser capaços de fer més en menys diners, però si això és l'ordre del dia de la vida en la nostra casa, lo mateix, si és una administració domèstica, si és que no tenim que pegar-li voltes a que s'ha invertit més o menys, no és deberes, no s'inverteix més o menys. Vostè ha fet uns exemples que efectivament mos valen. N'hi ha qui va molt ben vestit, com el senyor Casas, i potser ha gastat menys diners que el que anava a la botiga que tots coneguem de Gandia, perquè n'hi ha una perxa, potser, perquè saben combinar. No, no entrem en l'altre, que jo no vull culpar a ningú dels que està. I el 21% només, el 21% de l'IVA, hem de reconèixer que el ministre Bert ja s'ha interessat per a que en el tema de la cultura siga reduït. De moment en falles el 10%. Per això vull dir, o sigui, tampoc castiguem tant perquè les situacions eren negatives totes i, sin embargo, s'ha produït ja una resposta des del ministeri que crec que devem d'estar. És que estem d'acord o no en el PP, és que estem d'acord o no en qui governa, està clar que tot el que sigui rebaixar un impost i més en la cultura és bo per a tots. Del qual... El qual m'apunta jo. Té una nota altíssima en Espanya, però no en els de l'esquerra, clar. Bé, en este cas, vostè ha fet referència que en el Palau va ser escolar. Jo recordo que Arzallus va ser tercero. I estava en els meus germans com a escolans, entonces. Jo era aspirant, entonces. Senyor Reina, en este cas és el que estem dient, no sé si vostè recolzarà, no sé, este posicionament, no? Que en menys diners jo penso que la efectivitat ha sigut, com a mínim, igual, i que no sigui superior, perquè en moltes dades s'ha incrementat el número d'usuaris i el número de persones que acudeixen als puestos. I, ojo, tiren encara, que és l'únic que han tirat encara, que es fa menys cinepals. Doncs que és alquiler un vídeo, què vols que digui? No, sí que és cert que les circumstàncies són les que són i de vegades no som conscients o la dinàmica diària dels esdeveniments i de altres temes importants ho tapen, però estem en una situació lamentablement molt trista, d'estar ahí a la vora del precipici, no? Les finances municipals són les que són, i sí que és cert que una exigència, perquè ens la fem la ciutadania també, a les nostres empreses, a les nostres llars, d'apretar-nos el cinturó i, òbviament, l'administració pública ha de ser exemple, no? Per això que, efectivament, que s'ha de fer més amb menys, o almenys el mateix, i la cultura, a banda, és un sector, és una activitat, és un àmbit en el que es poden fer moltes coses, podem aguditzar molt l'enginy i podem, amb una inversió mínima o amb una inversió raonable, fer moltes coses, moltes activitats, i a més sembla que si hi ha un àmbit especialment sensible a tot això que estic dient, és precisament la cultura. En este cas, senyor Pina, vostè posa punt i final. Llevant de pluja teatre, tira de menos... tira falta algo? No, jo penso que, bueno, que totes les persones, tots els regidors, pues, han fet humanament, baix el seu punt de vista, pues, tot el que han cregut que és millor per a la ciutadania. Evidentment, pues, es poden fer més coses, cada un incrementaria unes coses, disminuiria altres. Jo no tiré res en falta en general. Jo penso que pels pocs diners que estan manejant-se en l'actualitat, perquè tenim un pressupost restringit per culpa de la deuda immensa que ens va deixar el Partit Socialista, ens van deixar socialistes en la quebra, pues, pel que n'hi ha, massa s'està fent. Per tant, jo penso que s'estan optimitzant els recursos i tot
dir la de sempre. És a dir, per mi és molt important, i pense que Vicent Gregori compleix aquesta perspectiva, per mi és molt important que es facin coses per a tots. És a dir, ara governa el centre-dreta en la ciutat de Gandia i jo vull que es facin coses per al pensament de centre-dreta, però vull que també es facin coses per al pensament d'esquerres i per al pensament nacionalista. És a dir, jo ho he dit moltes vegades, a mi no me molesta que vinga ningú cantant d'estos pues que no és massa de l'agrado i del gust del centre-dreta. Jo ho he dit moltíssimes vegades. Jo, quan ha vengut Lluís Jaca Gandia, per exemple, quan venia antanyo, jo he anat a veure-lo. És a dir, no hi ha ningú problema. És a dir, la cultura és de tots i és per a tots i cada un té dret a pensar el que vulga. Jo penso que baix el mandat de Vicent Gregori la tolerància és molt alta. I per això m'agrada Vicent Gregori, este xic de la barba i sonrisa oberta i picarona, té una forma molt oberta de ser. Cultura per a tots. Cultureta era lo de antes, estrident, soles per a un costat. Ara n'hi ha cultura per a tots. Jo no trobo a faltar res. Es podien fer més coses, farien falta més diners, però que es faci el que es vulga. Jo estic encantat de que n'hi hagi cultura absolutament per a tots. I Vicent Gregori compleix el perfil perfecte per a fer cultura per a tots. Bé, pues com dia un pastisser, a falta de pa, buenas son tortas, i en este cas anem a canviar la frase, i és que a falta de diners, bones són les idees. És el tema sorpresa, senyor Reina, voldria que es començara vostè. No, perdó, millor el senyor Garces, perquè li em veia més a prop, i és que resulta que hi havia un solar en la platja de Gandia, que era, diguem, bueno, un pàrquing, i després per la nit un niu de gent fent botelló. El govern s'ha posat d'acord en l'Hotel Bairen, l'Hotel Bairen s'ha posat d'acord en el govern, i d'este pàrquing, sorpresa, es farà un jardí pagat íntegrament per els propietaris de l'Hotel Bairen. El dit, a falta de diners, bones són les idees i els recursos. Sí, evidentment és de sorpresa, perquè no sabia que anaven a tocar aquest tema. Efectivament, recordar que està parlant-me d'un solar que hi havia al costat de l'Hotel Bairen. Al carrer Dénia, sí, al carrer Dénia de la platja de Gandia, que està junta o proper de lo que és l'església d'allí. No me'n recordo com es diu, una església que n'hi ha allí. No és la del temple, l'altra. I la de Sant Pere i Sant Pablo. Sí, no sé com es diu. Sant Pere i Sant Pablo. Si anàreu a missa, volíeu. Exactament. A mi ja va per allà. I sí, està linda, és colindant de propietat de l'Hotel Bairen, del Bairen Park, concretament, que pertany a la cadena RH. Aleshores, bueno, doncs sí, és veritat que n'hi havia queixes dels propietaris dels hotels, dels veïns, que són pocs els que n'hi ha allí, n'hi ha alguna finca d'apartaments i tal, per les circumstàncies que vostè ha exposat molt bé. I em pareix una molt bona solució, jo crec que guanyen tots, guanya el ciutadà, que pot gaudir d'un tros més de zona verda, guanya els turistes que ens acompanyen en aquests hotels i, en fi, guanya, jo crec, un poc la convivència, el fill, que és el que importa. Si és de veres que continua seguint un terreny municipal i no ens costa cap diners, la famosa frase que diu el senyor alcalde actual, de coste cero, si això és de veres, jo crec que l'equació més perfecta no pot ser. Senyor Carles Cosa, 14.000 euros que abona, en aquest cas, la cadena NH, i crec que, bueno, RH. RH positiu, això... No positiu, per a canvi. En aquest cas, jo crec que, bueno, el govern ha buscat, ha trobat, i al final ha aconseguit alguna cosa. No, conec el solar ixe, perquè, home, per la meva feina laboral, el Bairen, el de davant i el de darrere, que és el que diu José Ramón Casas, el parc, que es conec perfectament i conec el solar. Efectivament, i a més, si se transforma el que és un solar en una zona verda, doncs millor que millor, no? I si evitem un problema que n'hi ha, generalitzat en la platja de Gandia, però també ahir en aquest racó, que és el del botelló i no sé què i no sé quantos, doncs millor, vamos. I si aquests terrenys no deixen de ser de propietat municipal, la inversió corre a càrrec de l'empresa, home, doncs efectivament, no? Totalment positiu. I qui pot dir que no a això? Si els terrenys siguin de l'Ajuntament, s'adecenta a una zona, se converteix en una zona verda. Home, agraïs també a la part de l'hotel, perquè normalment està al costat i en definitiva és d'ús públic i no d'ús privatiu, doncs millor que millor. Bé, doncs dit això, tens de fer una brevíssima pausa i tornem d'immediat a la ronda de comentaris i entrem en temes un pel·liu més polèmics. We'll be right back.
Bé, continuem amb tots vostès parlant de... Bueno, jo crec que aquest acte heroic, entre cometes, que ha fet el govern, de parlar, de posar-se d'acord en la cadena RH, ara sí, i que d'un solar que era un niu de problemes s'ha convertit en un parc, o es convertirà en un parc. Senyor Reina, pensa que és una acció que de moment ningú ha posat peros, però no crec que tarden en eixir algun pero de l'oposició. Home, a mi em sembla, sincerament, a nivell personal, i crec que Compromís també està d'acord, i s'han fet actuacions semblants en solars del centre històric, que s'han reconvertit a parcs infantils. Em sembla una excel·lent idea, així li ho vam reconèixer al senyor Soler, a Víctor Soler. I em sembla que el que una entitat privada col·labore sanejant, donant activitat a una zona degradada, podrem estar d'acord o no, però és l'objectiu final, que és el benefici, no? Augmentar el benestar de la zona, d'eliminar qualsevol punt de degradació, és important, no? Però a mi sí que m'agradaria parlar del paral·lelisme que això suposa, i ho parlàvem abans d'entrar a la tertúlia amb Carrascosa, no? De que el fet de que, lamentablement, per dir-ho així, no? Perquè sembla que la situació és la que és, és cada vegada més, és una de o és el recurs que va a quedar per a que es promocionen coses, per a que es facin coses, no? La iniciativa privada o la col·laboració entre administració pública amb unes finances molt en un estat molt mínim i la iniciativa privada, no? Si això que ha sigut per a sanejar una zona és positiu, perquè per a l'hotel ha de ser positiu, em sembla que això es pot traslladar a altres àmbits on la iniciativa privada haurà d'ocupar el lloc, lamentablement, ho dic, que no arriba l'administració pública. I és un efecte que em sembla que el veurem més a sovint. Eixe però, volia dir alguna cosa? No, però és que aquesta obsessió jo no l'observo en tots nosaltres. Nosaltres pensem que la bona voluntat existeix en tots. Això és un interès... Bé, això ve, com sempre, tinc que repassar el passat. I és que aquesta actuació també l'hem tingut en aquesta democràcia, perquè aquest solar va ser una defensa que va fer Paco Martí, l'alcalde del Grau, en pas descanse, en el seu dia. Allò va ser un niu de dificultats entre la Iglesia i nosaltres, entre uns propietaris que eren, no eren o deixaven d'haver. Aquest solar s'ha quedat on s'ha quedat, i el Bairen Park a fer el que tenia que fer. Primer, ha evitat que, en contra d'ell, perquè haver pogut perfectament sol·licitar autorització a l'Ajuntament, haver fet una valleta només i haver aparcat tots els veïns, o sigui, tots els clients, en ajuda del pàrquing que tenen darrere, també. Vale. No ho ha fet. Ha pensat que era millor, efectivament, l'empresa privada, senyor Reina. Ha pensat el que toca fer, que és sanejar allò, evitar-se... El botelló? Bueno, diguem el botelló, el que siga, el lío, que a més molesta els veïns que estan vivint en aquest hotel i els veïns restants de les altres propietats. I a la vegada, deixa un jardí. De què mos tenim que queixar? No mos té que preocupar. D'igual manera que l'administració, si administra bé, a mi no em preocupa que entre en llocs on l'empresa privada no pot plegar, d'igual manera l'empresa privada, o en aquest cas el privat, el particular, no té que tindre por en tindre actuacions com aquesta que fas. Sí, però sempre n'hi ha un però, és que no sé per què. Si ens ha d'agradar, hem d'estar satisfets que això ocorrisca. Ocorrint en la senyora Pepa Frau, ens haurà agradat igual. En el senyor José Manuel Orengo Pastor, el mateix. En el senyor Arturo Torró Gisbert, el mateix. I és la qüestió, que no tenim que posar-li barreres ni tenim que poner-li portes al campo. Bé. Dit això, senyor Pina, vostè posa punt i a part, perquè entrarem en el tema un peliu més polèmic. Pensa que, bueno, quan estigui acabat el parc del Baladre, el Clau de la Mota, aquest parc, la platja canvia del 100% pràcticament.
Pues efectivament, i li agraeix que me deixe posar el punt i final, està això molt bé. Mire, jo el que penso en tot aquest tema és molt senzill i ho diré molt ràpid. Vostès han dit que una empresa privada, l'Hotel Bairen, va fer allí en un solar, va condicionar-lo, va fer-lo guapet, va deixar-lo preciós per a que se solven tres problemes que genera actualment i damunt per a donar-li un ús públic i bonico a eixe solar. I damunt ho paguen tot de la seva butxaca. Pues escolta, jo penso que l'única cosa que queda és que l'Ajuntament destine tres pessetes per fer-li en eixe solar un monument al director de l'Hotel Bairen. Crec que li diuen el senyor Frasquet, no tinc el gust de conèixer-lo, però evidentment si una empresa privada paga una reforma d'un local que està generant problemes i damunt el deixa preciós, escolta, jo què vol que li diga? Jo no puc, com diu el senyor Malonda, posar-li portes a ningú camp. Al contrari, les obri totes. Si l'empresa privada fa coses bones en Gandia, benvenida sea l'empresa privada. Senyor Frasquet, que crec que li diuen a Xina, director de l'Hotel Bairen, que li facin un monument a vostè perquè fer coses en diners d'uno per a servici del poble, això mereix tots els respectes del món. Però com ha dit també alguna persona de la tertúlia, com sempre, ja veuran com d'ací uns dies el senyor Mascarell del Partit Socialista algun animalà se li ocorrirà i alguna barrabassà soltarà. Però no passa res, estem acostumats, cada un a lo d'ell. El senyor Mascarell a dir barrabassà és en nom del Partit Socialista i és de més a treballar, a fer ben bonica Gandia, com l'Hotel Bairen està fent-la i està col·laborant, a fer ben bonica Gandia. Bé, jo exactament no sé si la paraula democràcia ara vaig a definir-la com cal, però és normalment el que desitja la majoria. Vostè està d'acord en aquesta apreciació, senyor Casas? Pues sí, evidentment. I a més d'una persona molt coneguda en aquesta ciutat, a lo llarg del termini d'aquests 15 últims dies, ja li ha recomanat que lliçons de democràcia a qui parla les justes. Correcte, perquè vostè sempre ha demostrat que és una persona democràtica, que ho és de boqueta i d'actes, és més fascista que Mussolini. Bé, entrem en un altre tema, pues, que és el que volem aprofitar, que vostè està així, i és que bueno, ara hi ha un procés d'eleccions en el que és la Federació de Veïns, del qual la majoria de les associacions estan d'acord, però hi ha tres o quatre que no estan d'acord, i aquestes es veu que fan més soroll que ningú. És que moltes vegades, no sé, xillen més dos xillant que 100.000 callant. En el tema del procés electoral de la federació. Sí, bueno, jo es començaria per el final, no? I per el que has començat i per el final pràcticament, no? La democràcia està tant ni més ni menys que de respecte de les majories i de les minories, no? I ahir han quedat demostrades al llarg del procediment, ese nivell de majories i de minories, no? El que passa és que s'han torpit molt i s'han vertit moltes acusacions falses. Jo crec que si en algun moment interessa als ciutadans de la manera que pareix ser, que està interessant, tot el tema que ha succeït dins de la federació, en un procediment electoral, jo crec que faria falta un monogràfic, no? Però sí que podem donar unes pincellades, no? molt ràpidament. I jo sí que voldria dir que, al igual que en la mitologia griega, vaig a passar amb el castellà perquè tinc més facilitat de paraula, que al igual que en la mitologia griega, algú ha ejercit un poc d'ahí de Epimeteo i ha abierto la caja de Pandora, lo que sí que nos deja, como he dicho anteriormente en mi presentación, cuando se me ha presentado a los telespectadores, la Junta Directiva y yo nos estamos ahora realmente liberados al estar en funciones y nos permite, desde luego, que aún reservándonos algunas cosas con la esperanza de que todo acabe bien, podamos por fin, de alguna manera, decir cosas que hasta ahora y por prudencia hemos callado, porque desde luego han sido muchos y desde muy distintos foros los que sin información contrastada han opinado y vertido acusaciones que además de falsas, son tendenciosas. Y lo peor de todo es que haya personajes que a través de la mentira pretendan levantar sombras de sospecha sobre la gestión en estos 2 años de la directiva de FEDABEINS, que si por algo se ha caracterizado, a pesar de las trabas que nos han puesto, es por tratar de impulsar la organización vecinal, por tratar de modernizarla y adaptarla a los tiempos actuales y conseguirla de la mayoría, que sí que han colaborado, por procurar la participación de todas las asociaciones de vecinos y conseguida por parte de la mayoría, por tratar de conocer sus opiniones en todos los temas de actualidad que afectan a sus vecinos. Hemos tratado de conocer sus inquietudes, sus necesidades, sus actividades sociales y hemos obtenido la respuesta de la mayoría de las asociaciones. Y lo hemos hecho tanto recogiendo información de primera mano, asistiendo a las juntas de distrito, que en algunas no hemos sido bien recibidos por parte de algún representante vecinal,
hay que decirlo. Tanto de esa forma como solicitando continua y constantemente la opinión, la información, la colaboración, ya sean asuntos de actualidad municipal, que no hemos callado nada, dentro de la organización, como en educación, sanidad, en las prospecciones petrolíferas, etc. Y conocedor de todo ello, quien se ha erigido en portavoz de autoexcluido y autodeterminado sector crítico y que, oh casualidad, estuvo durante 4 años de asesor del anterior gobierno con un sueldo de más de 50.000 euros anuales, quien siendo presidente de una asociación vecinal forma parte de la ejecutiva de un partido, quien además quiere hacer méritos ante los suyos para estar en la lista cerrada, por supuesto, entrar en el ayuntamiento y si no, tiempo al tiempo, ese personaje miente y lo sabe, al decir que esta directiva no ha contado con ellos. Miente y lo sabe, al decir que se les ha declarado en algún momento personas non gratas en Fedabeins. Miente y lo sabe, por cuanto en público dice no querer politizar, excusa non petita, culpatio manifesta, y en privado, ante terceras personas, dice que cuando está en esta directiva, ve al Partido Popular cuando está sentada la directiva ante la Asamblea, y ya no escucha lo que se dice. Miente y lo sabe al manipular torticeramente los datos económicos, pues esta directiva ha sido la primera y la única en toda la historia que ha hecho público el uso de la subvención recibida y que apenas ha procurado la independencia económica a través de la obtención de recursos propios. Y la única directiva que no solo no deja deudas, como la anterior presidencia y directiva, y que está reclamada por vía judicial, sino que dejamos patrimonio inventariable, superávit económico, habiendo ayudado en la medida de lo posible a las asociaciones vecinales que así lo han solicitado. Miente y lo sabe quien cara a la galería dice que le molesta que Fedabeins prescinda para su gestión durante 2013 de la subvención de dinero público y en privado dice le preocupa que el ayuntamiento le debiera dinero para pagar sus fiestas. Miente y lo sabe quien pidió en octubre que quien está gobernando informara a las asociaciones vecinales federadas de lo que estaba haciendo en diversos asuntos y cuando en el mes de noviembre se organizaron los encuentros vecinales, no asistió e hizo lo posible por boicotear su celebración, tratando de confundir a la opinión pública, eso sí, sin dar la cara, pues para eso tiene algún siniestro personaje, vocero, amenazador y también experto en la mentira, que lo hace. Personaje acostumbrado durante demasiados años al Roma locuta, causa finita. Miente y lo sabe quien utilizando la asociación que dejará en 2015 y para hacer méritos ante sus superiores ha montado todo este ruido. Miente y lo sabe que miente hasta ante notario, pues utiliza una asociación vecinal que no forma parte de la federación desde junio del 2012 y a representantes de 4 de asociaciones de vecinos, 3 de cuyos presidentes con sus DNI habían solicitado la prórroga de 30 días de las elecciones. Pues bien, señores contertulios y señores televidentes, a pesar de todo ello, sigo pensando que esta crisis creada artificialmente y de contenido y desarrollo kafkiano, si se reconduce aún, puede resultar beneficiosa para el mundo asociativo vecinal, sobre todo si aquellos que tienen relevancia y militancia partidista abandonan y dejan sitio en sus asociaciones a vecinos que sean ajenos a servidumbres partidistas y a intereses personales. En este caso pensé que y a partir de ahí respondo de lo que quiero. El temps que ha invertit el senyor Casas crec que ha valgut la pena. En este cas, senyor Reina, no sé, el posar entre bancs, bueno, pense que en una federació que ha sigut exemplar, que li s'han tirat a la jugular quan el senyor Cases i la seva directiva va renunciar a la subvenció en pro d'altres coses més efectives i que ara busquen eixos xicotets punts per a entrebancar eixa tasca i eixe procés electoral, pense que està molt lleig. Sí, és que de vegades s'ha dit, no? I ja portem unes quantes dècades, no? Però que continuem tenint una cultura democràtica massa jove. No? Tenim un dèficit en mobilització ciutadana, en associacionisme, en participació ciutadana, no? I un dels índexs de democràcia, no? D'un país es mesura moltes vegades per això, per la capacitat de la gent en organitzar-se, per la capacitat de les administracions locals o administracions públiques en donar veu a l'associacionisme, a la participació ciutadana, etc. I em sembla que a Gandia tenim una magnífica representació veïnal, tenim una acceptable
o un acceptable nivell d'associacionisme. El que passa que, el que deia al principi, sembla que encara som massa joves, no ens acabem d'empapar d'aquesta cultura democràtica necessària que hem de fer-nos mirar, no? I sempre n'hi ha sospites de condescendència amb els governs de torn, de politització, de sintonia, de fer la vista grossa, no? I em sembla que lamentablement en un àmbit on hauria d'estar per damunt de tot els interessos veïnals, sembla que continuem tenint baralles, trasllada de l'àmbit de l'Ajuntament a l'associació. La següent qüestió serà per als tres convidats que ens queden, el senyor Carrasco, el senyor Malonda, el senyor Pina, però és que vaig a per davant que este programa, esta cafetera d'avui, volia que fos un monogràfic sobre el tema de la Federació de Veïns. Vaig convidar al senyor Puig, al senyor Casse, al senyor Soler, candidat pel seu barri, i a la senyora Monroy, també candidata per el seu barri. I la senyora Monroy va denegar la invitació, no obstant, ha dit que si és un tet-a-tet en el senyor Soler, sí que vindrà, però que es trobava en minoria. No sé, senyor Puig és el regidor de Participació Ciutadana, senyor Casas, el president en funcions, i els dos rivals, i es trobava en minoria. Minoria de què? És que quan algú diu això, senyor Carrascosa, no sé, algú vol amagar, té por, es troba un poc solitària, no sé, què és el que passa? Bé, mire, anem a veure, pareix ser que l'allò del Puigero sí que està bullint en la federació, no? Per el que jo sé, i he pogut contrastar i he recabat també l'opinió de persones properes a aquesta organització social, molt, molt, molt important, no? Encara que les associacions de veïns no són les de l'any 70 ni les anys 80, i pues les coses aleshores en aquests moments són com són, no? I la manca de participació dels propis veïns, no només en el món associatiu, en moltes més, no és el fort d'aquest país, no? Dit això, que la política té i ha buscat sempre un esplai d'influència justament en el moviment veïnal, no descobrir res, nada nuevo bajo el sol, nada nuevo bajo el sol. Però per a tot n'hi ha que tindre formes i fondo, no? Per a tot, formes i fondo. El balanç del senyor Casas, que jo el seguís, perquè com a associació social és important des del punt de vista sindical saber què s'opina, què se fa, què se presenta, què se reivindica, i bueno, hem de juzgar els propis veïns, no? Jo tinc la meva opinió com a organització sindical arraigada en el territori, no? Però jo faig una pregunta. N'hi ha 16 associacions de veïns, no?, constituïdes, naix un possible problema en fons polític, sembla ser que ha sigut en la plaça Elíptica, que s'ha constituït una altra... Bueno, n'hi ha diversos problemes ahir, diversos problemes. N'hi ha una associació que se constitueix dintre d'una altra associació, que també és un problema, segons m'han dit a mi. Més el procés electoral d'ara, que és on està el problema major, no? Jo pregunto una cosa, els estatuts de la Federació de Veïns, d'aixes 16 associacions que arropa la Federació de Veïns de Gandia, en els temps que corren ara, per a fer un procés democràtic molt més democràtic, no vull dir que la conformació de la presidència i de la junta directiva d'aixa presidència no siga democràtica, però són els que es corresponen en aquests moments? O haurien de pegar un pas més endavant i que la participació i l'elecció del president i de la junta directiva buscant altres estatuts, altres associacions que hi ha, fora més directa, més participativa? Dic una cosa, faig una proposta. Per què no voten els veïns de 16 anys, per exemple? Podien transformar els estatuts? No ho sé, jo faig una pregunta a Juan Ramon, no ho sé. Millor que una pregunta és una reflexió. Que deia de contestar. Jo li agrairia la falta... Sí, però que fos breu perquè vull... Molt breu, els estatuts d'ara podíem avançar... Quan vaig entrar jo el 26 de... Es va conformar la Junta Directiva, el 26 de gener del 2012, el primer que vaig fer va ser tres línies mestres. I la principal era la reforma dels estatuts, perquè són infumables. I precisament el que jo deia era que es fera un procediment, s'incloïra un procediment electoral en el que n'hi hagués un aperturisme en el que es contemplara el vot oponderable
ponderat en el que es contemplara la possibilitat, estiguera molt definit tot el que és un procediment electoral, no anem a entrar en detalls per qüestió de temps, en el que s'obrira la possibilitat de vots només que, no als membres de l'Assemblea, sinó que partint d'unes candidatures obertes, s'obrira al món dels socis, en el vot ponderat, als socis de les associacions. S'obrira inclús als veïns que tingueren interès en els barris de participar. I això és el que li vaig dir, entre altres coses, que feren aquesta reforma. Doncs precisament el que s'autodenomina, perquè ells s'han volgut, s'han autoexcluït, s'han autodenominat, potser pensen que guanyen més punts. Precisament, aquest equip no va voler modificar absolutament res, perquè estaven habituats a un model que és en aquesta època, que ja està caduco quan es va fer aquests estatuts, que és un model presidencialista, i jo precisament la meva manera de treballar és primer la base i de la base mon anem dalt, i no al contrari. Perquè quizá molts dels líos és que efectivament coincidisquen tu, és que els estatuts jo me'ls he llegit i li he fet aquesta reflexió per això. I home, hi he parat en persones molt vinculades a aquest moviment des de sempre. Home, si l'oportunitat és en democratitzar molt més en base a que la participació siga molt més directa i que no siga només l'elecció del president en els tres vots que té cada... Claro, si jo el que vull és obrir-lo a la societat, que no m'han deixat, és que no m'han deixat, ho ha dit clarament. I el de 16 anys, ho dic, per a aquest moviment associatiu, que té que fer els seus estatuts, i jo aniria més enllà, per què no voten les persones de 16 anys en les eleccions municipals? Bueno, però això és un tema que... Però jo sé que el fons és polític, però no descobrim res, Nadal ho heu bajo el sol, perquè n'hi ha pretensions polítiques legítimes, però en tot n'hi ha formes i maneres, i sobretot alternatives. Alternatives. Senyor Pina, l'exposició del senyor Casas crec que no deixa dubte. Bueno, anem a veure. Jo participo plenament de tot el que ha dit el senyor Casas. Pràcticament en el 99% de lo que ha dit el senyor Casas estic d'acord. És a dir, el més important en la vida és el fons. En el fons n'hi ha que ser democràtics i el que vulguin els veïns és el que té que ser. Però jo el que sí que li diria al senyor Casas en un terme també de reflexió és que si el fons és important, perquè la democràcia la tenen que portar els veïns, també són importants les formes. I les formes a lo millor no han estat al 100% fins en lo de les eleccions, en el procés electoral, la Federació de Veïns. S'ha obert un procés electoral, quan pareixia que anava a tancar-se el procés electoral, això ha quedat en l'aire, s'ha suspès, s'ha tornat a convocar, en fi, s'ha fet un poquet de lío, entre cometes, per dir d'alguna forma, que ha fet que les formes no siguin les més adequades. I jo penso que ahí és on està la crítica, és a dir, tal volta el senyor Casas i els seus companys de federació els ha faltat ser un poquet més fins en el fons de tot aquest tema. De totes les formes, el que sí que penso és una altra cosa, i és en el que participa plenament en el senyor Casas. És a dir, seria molt important que els partits polítics desapareguin per complet del moviment veïnal. I desgraciadament, avui per avui, dins de les associacions de veïns, dins de tot l'entramat veïnal, segueixen estant molts militants dels partits polítics dins d'aixes associacions de veïns. Jo penso que una de les coses que hi hauria que reformar dins del moviment veïnal és prohibir absolutament a tots els que li faci un poc d'olor el sobaco d'algun partit polític que desapareguin per complet de les associacions de veïns. A mi no me fa feliç que les associacions de veïns i que la Federació de Veïns de Gandia es converteixin en un rifirrafe entre els partits polítics que formen l'Ajuntament de Gandia, perquè per això ja tenim l'Ajuntament de Gandia. És a dir, les associacions de veïns i la Federació de Veïns l'únic que necessiten és a un veí que no li faci olor el sobaco a ningú partit polític per a presidir-los, absolutament que no li faci olor a ningú partit polític el sobaco, a aquest veí. I desgraciadament segueix el mateix de sempre, seguim en les mateixes de sempre, és a dir, els partits polítics tenen les associacions de veïns. Jo els demano a tots els que formen part de les associacions de veïns i militen en algun partit polític, vull dir que se'n vagin a fer punyetes del moviment veïnal, que mos deixen l'ànima en pau als gandienses i que per fi sols es queden veïns, exclusivament veïns, dins del moviment veïnal. És l'únic que desitja. És el que li demana el senyor Casas, que l'últim acte de servici que faci per la Federació de Veïns de Gandia siga netejar de partits polítics el moviment veïnal de Gandia, perquè estic hasta el gorro de veure les lluites polítiques una altra vegada dins del moviment veïnal i de veure com el Partit Socialista, a través de Laura Monroy i a través de Jesús Ribes, volen seguir manipulant el moviment veïnal.
que Déu mos lliure dels militants dels partits polítics dins de les associacions de veïns i que Déu mos lliure de tindre en la Federació de Veïns un pròxim president o presidenta que pertanyisca a una executiva o tan sols siga militant d'un partit polític. Jo vull per president o per presidenta a un veí, sin más, que no milite en ningú partit polític i que no li faci olor el sobaco a ningú partit polític. Si voleu, ho dic més alt, però difícilment ho podré dir més clar. Senyor Malonda, difícil m'ho suposa. No. Estic total i absolutament d'acord, perquè jo avui estic lluny d'aquest moviment veïnal i puc opinar poquet. Però jo vaig sofrir les primeres juntes de distrit, que no és ni més ni menys que l'inici de lo que després ha ajudat a que el moviment veïnal plegui on té que plegar, que és a formar part d'aquesta societat que està ahí i que té que reivindicar tot allò que és necessari. Totalment d'acord. Però jo he sofrit, com pareix que qui mos ha precedit està sofrint, els tirons de les forces polítiques, i això no pot ser. Jo he vist amics i veïns de viure enfront de casa, d'haver nascut ell o la família enfront de casa, estar en contra de lo més elemental de la vida, només perquè jo estava defendent políticament, però no veïnalment, el Partit Popular i ell el Partit Socialista. No me pareix bé, i estic d'acord totalment amb el senyor Pina respecte a que fora polítics i tot moviment que no siga veïnal pur, i que allò no servisca per l'escala de pujar al primer pis, que és la política, sinó que es baixa perquè se vol formar part d'una societat que està latent en el teu barri. Ahir estupenda. Ahir jo crec que hem clavat el dit en la llaga. Un escaparat de tremendo. I vos deixe perquè avui us toco més a vosaltres que la política. Senyor Casas, jo penso que ja no sols, en este cas, l'Associació de Veïns o la Federació de Veïns puga ser una plataforma, també s'han utilitzat les falles, s'han utilitzat la Setmana Santa, i és que no podem negar l'obvi. Molta gent busca esta excusa per a la plataforma política per a intentar accedir a un càrrec. No, però m'he de perdonar perquè ja he tingut un temps. És legítim, eh? No, és legítim. És legítim. Sí, no. Això no ho negaré. Però no té que ser el fi. Si el partit polític va buscar una persona perquè té uns mèrits, me pareix molt bé. Jo recordo perquè em van cridar en l'any 78 i vostè estava ben proper de mi. Estava jugant a futbol, era un empresari en un poc d'èxit en aquell moment, tota Gandia en coneixia, gràcies a Déu, i crec que havia sigut prou amic i companyer de molts. Allò va ser un incentiu per a don Juan Maíquez Alonso, en pas descansa, i altres dir, ui, crideu al xiquet, que és la paraula també que encara em tocava en 29 anys entonces, no? Crideu al xiquet. Bé, doncs el xiquet va anar a ajudar, però des de el que és particularment la meva vida professional, que podia aportar alguna cosa, o crec que vaig aportar alguna cosa. Això que ha ocorrit també en el que mos ha expressat antes en el seu discurs. Mos queda sols un minut, senyor Casas, i com a excepció, avui toca tancar a vostè. Sí, a mi m'agradaria que, com has començat en la mitologia grega, en la caixa de Pandora, m'agradaria també que quan es tanca la caixa de Pandora, el que queda és l'esperança. Esperem que aquesta directiva en funcions puga obrir la caixa i deixar que l'esperança per al món veïnal isca i que de totes les crisis, com ha dit abans, es pot ser reforçat i sobretot, mira, vull ser positiu, la federació, diguent això que el mateix d'una que parlen bé que malament, l'important que es parla ara, i jo crec que potser això no sé si farà que les associacions adquirisquen més socis, però des de luego la lliçó crec que s'ha dit així per activa i passiva, seguint legítim que cada un opte a qualsevol partit polític o a una aspiració legítimament, però que utilitzi les vies adequades, des de luego. Bé, doncs ja estem fora de temps. El senyor Casas ha fet referència a la mitologia grega. Jo vaig a fer referència a la mitologia valenciana, en este cas que no acabe com el Rosari de l'Aurora. Gràcies. Bona nit.